Hey, viu, viu. Us proposo fer un descens en el temps. 35 anys. 35 anys junts. 35 anys fent ràdio. 35 anys parlant i escoltant. Perquè això ho hem fet des del primer dia. Junts, 35 anys de Catalunya Ràdio. 35 anys d'eines com aquestes, per exemple, que ens recorden com van començar. Crec que encara ens en recordarem de com anava això. Han estat molt feliços aquests 35 anys. Estem contents perquè els hem pogut fer junts. De fet, les coses han canviat molt, però nosaltres seguim sent els mateixos.